Bé, doncs a Bagul Sardanista avui continuem parlant amb David Estanyol, tenora de la Cobla Marinada, i parlem del treball, del darrer treball discogràfic sobre el músic Antoni Botey. Un treball discogràfic, evidentment, amb interpretació de la Cobla Marinada. David, aquest CD no solament inclou sardanes d'Antoni Botey, com comentaves abans, sinó que heu volgut interpretar sardanes de compositors que d'alguna manera doncs, tenien relació amb ell, eren contemporanis d'ell, i especialment el mestre Enric Morera, que era una mica doncs, això que deia... El seu far com a compositor, sí, sí. Mm-hmm. Però a part d'en, doncs, n'hi ha d'altres, des del pare Lamot de Grignon, el Joan Lamot de Grignon, en Ramon Serrat, gran tipa de l'època, l'Antoni Juncà, que era militar, i estava, i des de Saragossa va fer aquesta sardana lluny de ma pàtria. Mm-hmm. El Francesc Pujol, que era el sotsdirector, la mà dreta d'en Lluís Millet a l'Orfeo Català. Per exemple, el Francesc Pujol, una de les feines que va fer més importants va ser reinstrumentar totes les sardanes de Pep Ventura, o moltes de les sardanes que es toquen avui. El Parto Pauro que avui coneixem tots, en temps del Pep Ventura no sonava igual, perquè no hi havia 11 instruments de la copla encara. Clar, no hi havia tants instruments. Per exemple, el trombó encara no hi era, i a vegades hi havia només una tenora, o només hi havia... clar, les copes no eren 11 fixes en l'època d'en Pep Ventura. Clar. I en canvi, a partir dels 1900, la primera sardana que Francesc Pujol reedita, diguem-ne, és el toc d'oració. I a partir d'aquí, doncs, és un dels grans treballadors i recuperadors de les obres de Pep Ventura. Això el Francesc Pujol. Després, per exemple, doncs, també hi ha en Blanc Reinal, el director en aquells moments de la Principal de Peralada, substitut del Josep Serra, uh-huh. En Josep Serra mateix. Haguessin pogut, oi, Juli Garreta, clar, haguessin també pogut incloure doncs, el Joaquim altres. Serra, d'altres, però vam creure que per edat, per o sigui, eren els autors que més van conviure amb ell, no? Sí, sí. Uh-huh. I és una feina molt ben feta per l'Albert i aprovada per tots, sí, sí. Molt bé, jo estic molt content d'aquest disc, sí, sí. Perquè a part es grava sardanes molt emblemàtiques de concert, com Cants de Mallorca d'en Francesc Pujol, o Lluny de ma pàtria de l'Antoni Juncà, o una mitja virtut d'en Blanc Reinal, que és una de les sardanes de tenora, així de concert més tocades, diguem-ne, però que no la toca tothom. Uh-huh. I després, doncs, bueno, el Soledat de Flors, la Serra Amunt de l'Enric Morera, el Pel fill que no vindrà del Ramon Serrat. Jo crec que ha quedat totes sardanes molt rodones i que la gent pot disfrutar molt amb elles. Ara, això sí, gairebé totes són sardanes de concert. Sí, són més sardanes per escoltar que no pas per ballar. Però és que en aquella època es ballaven, sí? Això és la gran diferència. Totes es poden ballar. Que fins als anys 50 aquestes sardanes es van ballar. Que després doncs, la sardana va estar influenciada per altres músiques, i a partir dels 150, per exemple, doncs, per als boleros i per als passodobles. Uh-huh. I la sardana va anar caient una miqueta d'aquest estament que estava doncs, de música més culta. Però bé, nosaltres hem de recuperar tot i tocar totes les sardanes que fins a aquest moment s'han escrit, incloses les del passodoble dels anys 50, que ja sabeu a qui em refereixo, no fa falta dir noms. Bé, també es poden dir els noms, oi? Sí, sí, per exemple, doncs, en Jaume Bonaterra, el Francesc Marró, sardanes que estilden de molt balladores i alegres, però és clar, com a base tenen el passodoble espanyol. Josep Maria Tarrides, potser també? No, és un altre món, no. No, en Josep Maria Tarrides, sobretot les seves sardanes com grans, fortes, són dels anys 20 i 30, que el passodoble encara no hi era. Encara no hi era. I sardanes que no tenen res a veure amb tot això. No, jo dic un altre estil de sardana més fresca, potser, o més alegre, més no compromesa, com sardanes del Marrós, que entren molt per l'orella, que no tinc res en contra d'aquestes sardanes, però que ja és un altre món. Que és el que la gent diu balladores, perquè són això, més alegres. Bé, i perquè no porten dificultat a l'orella, i perquè en el moment que les escoltes, les digereixes amb un res i no res. L'orella és un... És una cosa molt mal acostumada que prefereix sentir coses que ja coneix, no? Sí. I quan sent coses que no acaba de conèixer, que no acaba, costen de païs. S'ha de fer més esforç. Sí, però bé, un cop les païsses, potser t'agraden més que les primeres. Sí, no, i tant. La veritat és que són molt maques. Doncs són aquests tipus de sardanes, sardanes de païs. Molt bé. Bé, i jo et volia ara preguntar... Bé, evidentment no les podrem escoltar totes en aquesta emissió,
o sigui que hauràs de venir un altre dia per seguir parlant d'aquest CD. Bueno, vinc molt lluny, o sigui que em costa molt vindre. No, David Estanyol viu al Masnou, o sigui que això és una broma. Doncs una de les que hem escollit, justament, no podia ser d'una altra manera, una sardana de l'Enric Morera, perquè ja que és el principal referent d'Antoni Botell, doncs aquesta que, bé, la que heu escollit és Serra Amunt, de Morera, que no sé si hi ha un motiu especial perquè no, heu escollit... No, és una sardana molt concertística i una sardana que feia molts anys que no la gravava ningú. Està gravada per la principal de la Bisbal en vinil. No sé si posteriorment l'ha gravat algú, però creiem que havíem de donar la nostra versió d'una sardana molt difícil, perquè és una de les sardanes de Morera més difícils que va escriure. Hi ha una sèrie d'harmonies i de coses que s'han de tocar molt bé perquè sonin. Sobretot al final, el tiple, quan aguanta una nota llarga, això s'ha sentit de tot en aquest món. De tot, però de tot. En canvi, doncs, en aquest cas, el Xavi Pinyol doncs, fa un... Vaja, un toc, ja ho veureu, és molt maco, i llavors jo vaig tocant per sota, i clar, si la cosa no casa, llavors és quan les orelles fan mal. I en aquest cas, doncs, està gravat en directe, o sigui, no està gravat amb cap mena de trampa de res, i veritablement sona molt bé sota la direcció del Tobias. És que això és que el Xavi Pinyol, que és el tible, un dels tibles, i David Estanyol, estan ben avinguts. Home, és que fins i tot rimem amb un cognom, què vols? És veritat, Pinyol i Estanyol. Ja fa 14 anys que toquem junts, ens coneixem molt, i vaja, jo crec que... Bueno, ja ho diuen, el tible primer i la tenora primera d'una copla són el primer violí i el segon, no? Mentre els dos han de tirar melòdicament la copla endavant. Després hi haurà altra gent que fa altra feina més bruta, no? Però diguem-ne, el Messi i el Neymar han de ser la tenora i el tiple, perquè si no la cosa no tira. Molt bé, doncs mira, ara parlaves del vostre director, però si et sembla, primer escoltem la sardana d'Enric Morera i després ens parles del vostre flamant director que teniu a la Cobla Marinada. I doncs escoltem la sardana Serra Amunt d'Enric Morera amb la Cobla Marinada.